De dretes, d'esquerres, de centre, del Barça, del Madrid, del València, de l'Atleti, de qualsevol cosa es pot parlar, encara que les postures siguin molt diferents i molt disperses. Però on tinguem, hi ha un tema que als últims anys, sempre que es posa damunt la taula, alça ampolles. Es tracta del bou en corda. Nosaltres, avui, al Club Barcella, volem posar aquest tema damunt la taula i demostrar que es pot parlar des de la serenitat i des del debat amb respecte a les postures contràries. Benvingudes, benvinguts, obrim ja les portes del Club Barcella. Vivim a un ritme frenètic i de vegades cal parar. Molts li diuen slow life, mindfulness, però en realitat no és més que gaudir de les xicotetes coses que et donen la vida. Tot el temps buscant la felicitat i potser és ella la que ha de trobar-te. Cuida el que estimes per gaudir del que vols. No és el que dones, és el que reps. Obra social Caixa Ontinyent. A l'Hotel Qatar ens preocupem per tu. Per això busquem oferir-te el millor servei. Endinsa't i descobreix tot el que tenim a la teua disposició. Vine a gaudir d'Ontinyent. Hotel Qatar, Hotel Boutique. Este año es el año. Por fin voy a independizarme. Después de un tiempo saliendo juntos, es momento de vivir juntos. Somos un miembro más en la familia. El piso se nos queda pequeño. Vamos a buscar una casa de campo. Los chicos ya tienen su casa. A nosotros esta se nos queda grande. Vamos a mirarnos un pisito. Capitalia Inmobiliaria te ayuda en todas las etapas de tu vida. El Club Barcella és una iniciativa del periòdic d'Ontinyent que s'emet en estrena a través del seu canal de Facebook i també es pot veure a la nostra plataforma OnTV, una altra plataforma audiovisual i digital on es poden consultar els nostres continguts a la carta i online. Com diem en la introducció, de tot es té que poder parlar, també sobre el tema del bou en corda d'Ontinyent. Però deixen que els digui una cosa, no ha resultat gens fàcil organitzar aquest debat. De fet, crec que és el tema fins ara més conflictiu dels que hem abordat al Club Barcella. Però hem volgut fer-ho amb amics, amb persones que ens han demostrat la seva voluntat de parlar des del respecte a l'opinió contrària. Per això els tinc que agrair moltíssim la seva presència ací. Comptem esta nit amb Alfredo Reig. Bona nit. Bona nit. Benvingut, Alfredo. Muy bien. Ell és coordinador, portaveu dels portadors de la corda, de la Puríssima. Sí, de la Puríssima. Persona molt vinculada a l'associació, fins i tot vas ser candidat a la presidència de la institució. Sí. Blanca Micó, que representa el col·lectiu Cassola en Corda. Cassola sense corda. Un dels col·lectius, una de les entitats que ha mostrat una veu més crítica en els últims anys al voltant del tema i, per tant, també t'agraïm la teua presència. Moltes gràcies. Víctor Cucart, vinculat també a l'associació i també al grup d'homes i dones de la corda, perquè hem de dir que al grup de portadors n'hi ha tant homes com dones, no? Sí. En el teu cas, a més, una persona molt activa que has pres part en iniciatives d'anar als col·legis i explicar-los el que és la tradició del bou en corda d'Ontinyent. Sí, normalment el divendres de la Mola i la setmana anterior al fin de setmana del bou anem per als col·legis per ensenyar un poc als xiquets la forma d'embolar i la tradició que tenim en Ontinyent. Gràcies també per haver vingut. I per últim, Dunia Pardo, de l'Associació Protectora d'Animals de la Vall d'Albaida i també vinculada al col·lectiu, ara vaig a dir-ho bé, Cassola sense corda. Gràcies per estar ací i per participar. Conforme he dit, ha sigut un poc complicat reunir quatre persones que vulguin donar la cara en un debat que està al carrer, que està en totes les cases, en les quadrilles d'amics, però que difícilment, sobretot en les xarxes socials, es pot mantindre sense que es caiga fàcilment en la desqualificació i fins i tot en l'insult personal. I això no és la nostra intenció, tot el contrari. Nosaltres el que volem és proposar i plantejar un debat des de la serenitat i la moderació i, sobretot, des del respecte a l'opinió contrària.
I com és habitual, en els debats del Club Barcella sempre arrenquem amb l'informe que ha preparat la redacció del periòdic d'Ontinyent. Endavant! La història del bou en corda està molt vinculada a la història d'Ontinyent. Des de fa segles, qualsevol festa que tinguera una pretensió de ser extraordinària sempre incloïa una celebració amb bous. Així passava, per exemple, amb el naixement de prínceps infants i també amb alguna gesta militar, pel Corpus i, per descomptat, qualsevol commemoració relacionada amb la Immaculada Concepció. Antigament, fins i tot, després de córrer els animals, se'ls sacrificava i la seva carn es repartia entre els més pobres de la localitat. Al segle XX, el bou en corda se celebrava els dies previs a la Puríssima i recorrien bona part dels carrers del poble. Però a la dècada dels anys 60 i 70 van caure de la programació de les festes dedicades a la patrona. Es considerava que el poble s'havia fet ciutat i que aquest acte no era compatible amb els carrers plens de vehicles i amb la nova fisonomia d'Ontinyent. I se parèntesi només va durar uns anys, perquè el bou en corda va tornar, i amb molta més força que abans. Es va convertir en una festa popular, així ho indicaven cada any els programes de festes. Sens dubte, era i és l'acte més massiu de les festes de la Puríssima. Va lligat a tot un cerimonial, en el qual les quadrilles d'amics, les comparses i els col·lectius es reuneixen al voltant de la cassola. Es tracta de dos dies on la diversió ompli d'hores el centre de la ciutat. La celebració ha anat evolucionant i l'acte de l'embolà, que sempre era tancat, es va obrir al poble efectuant-se en la plaça Major i creant un pròleg, un tercer dia de bou. Tot el que rodeja el bou en corda ha creat un poder d'atracció que s'ha projectat cap a fora dels límits municipals. A les últimes dècades, l'expectació ha anat a més i la cita s'ha convertit en ineludible per a centenars d'aficionats i també per a milers de persones que venen a buscar aquesta diversió que ha anat creixent en fama. També en les últimes dècades ha aparegut un moviment contestatari contra la celebració del bou en corda. Hay discotecas, hay carpas, hay bebida, hay alcohol, hay drogas, hay lo que quieran, pero que dejen a los animales en paz. Sense pràcticament precedents al segle passat, l'opinió contrària a tot acte que utilitzi animals per a divertir-se ha anat arrelant i aglutinant partidaris d'abolir aquesta festa. El bou en corda continua estant molt present en les festes de la Puríssima. Té un protagonisme i una força de seguidors indiscutible. Amb tot, també són cada volta més les veus contràries. A les xarxes socials, fonamentalment, les discussions i els enfrontaments entre partidaris i detractors ha incrementat la seva virulència verbal. De tot s'ha de poder parlar. De tot es pot reflexionar. També sobre el bou en corda i la seva adequació als temps actuals. Hem vist un informe que ens aproxima, a poc, cap a l'any 21 del segle XXI. I aquesta realitat és molt distinta, per exemple, a fa 26 anys, un 2 de desembre de 1995, quan apareixia el periòdic d'Ontinyent per primera vegada i la seva portada era que la festa del bou en corda torna a la ciutat. En aquell moment, pràcticament no hi havia discussió sobre el tema, o si existia, apenes era perceptible. Però la realitat, avui en dia, ens diu que n'hi ha un cert moviment contestatari front a la celebració del bou en corda. I això és precisament la primera qüestió que volem centrar, no?, en el bloc inicial del nostre debat. Estem davant d'una tradició, d'una festa que s'ha de mantenir tal qual l'ha meritada o cal revisar alguns aspectes i fins i tot la seva programació. Estem davant d'una festa adequada al segle XXI, als temps adequats? Alfredo, teniu un turno ara per a començar a fixar les posicions. Farem aquest primer turno, aquesta primera intervenció. Teniu un parell de minuts si voleu per a intervenir. Vale. Bona nit, Santi. Mira, així de la tradició, i no anem a basar-se soles en tradicions, perquè la vida evoluciona i conforme evoluciona la vida té que evolucionar tot el que més. La tradició del bou en corda no en tenien ve des de l'any 1662, des de quan va ser entrar la imatge de la Puríssima en un carro tirat per dos bous.
i d'ahir van començar a lo que és la festa dels bous de la Puríssima. Després van haver anys que no es van fer. I després la modalitat que es feia a lo primer, així no entenien, eren bous sense funda, o sigui, que anaven en el cuerno lliure. Però en una correguda de bous, la reina Isabel la Catòlica va prohibir fer bous que no estaven enfundats perquè va matar a una persona. I entonces l'únic lloc que es manté el posar-li aquestes fundes de cuir al bou és on tenien. En els altres llocs no. En els altres llocs hi ha distintes modalitats de fer bou. N'hi ha qui fan en places tancades, a punta libre, n'hi ha qui fan en carrers expandits, però el bou va solt o en cordes sense fundes. Així no en tenien, ja el dic, la tradició és envolar el bou perquè si li pega una trompa a un, almenys que no li clave el cuerno, com va passar desgraciadament en l'any 2012, en el Congrés. En tots els llocs hi ha modalitats de totes les formes, de totes les maneres, bou envolat en foc. Jo no dic que tinguem nosaltres la perfecció, ni tinguem nosaltres tota la raó, ni deixem de tindre'l. Això jo crec que hi ha modalitats del bou que sí que havien de pegar-los una revisió a veure de fer-lo més agradable a la gent i perquè tots estiguin contents, que no hi hagi col·lectius molestos, que no hi hagi molestos, bé, el que fos dir, associacions molestes, i que entre tots que intentem unir-se i dir, bueno, però a mi em pareix que això esteu fent-ho mal, o a mi em pareix que això, i si s'ha de modificar-ho, podem modificar-ho, jo crec que el millor és això, fer una tertúlia com estem fent així, molt seriament i amb molt de respecte i amb molta educació. Molt bé. Blanca, la mateixa pregunta. És una festa adequada als temps actuals o cal revisar-la? Molt bé, bona nit. Moltes gràcies en primer lloc per fer possible aquest debat, perquè, com hem comentat abans, és un debat històric. És el primer moment en què ens reunim la part que, diguem, està a favor de seguir mantenint aquesta festa, que opina que aquesta festa, responent a la pregunta, no hauria de ser revisada, i la part que, per contra, considerem que no sols hauria de ser revisada, sinó que hauria de desaparèixer completament. Llavors, en primer lloc, responent a algunes qüestions que ha comentat el meu company, ho sent molt, Santi. Alfredo. No, Alfredo, perdona. Respecte del bou de la Puríssima, és cert que el bou entra en el poble la figura de la Puríssima, correcte? Damunt del seu cos. Llavors, la resposta que li donem al bou és, en comptes de tindre-lo com una figura que ens ha portat allò, que en aquest cas seria la Puríssima i considerem tan important, estem posant-lo en una situació en què ell està sofrint, en què ell està sent maltractat, en què ell no està a gust. Llavors, com és la resposta que li donem a algú que ha donat alguna cosa que per a nosaltres és positiva? Això per una banda. Després, jo considero que no hauríem d'entrar en el tema de la tradició, per el que hem comentat, que no és l'única, o no hauria de ser l'única raó per a argumentar el per què una festa deu seguir, precisament perquè si únicament la tradició fora l'argument que utilitzem, estaríem caigant en primer lloc en una fal·làcia i per altra banda ja sabem que hi ha tradicions que no segueixen funcionant actualment. Després, per altra part, considero que hauríem de parlar del punt de vista ètic, és a dir, plantejar-nos ja no sols si a la gent li agrada o no li agrada, sinó per què li agrada o per què no li agrada. Per què les persones que estan en contra ho estan. És a dir, has comentat que les modalitats del bou són diferents i que n'hi hauria que fer algunes d'elles més agradables a la gent, a tota la gent, a tots els col·lectius. Jo considero que en aquest cas no solament és que els col·lectius estiguem o no d'acord en les festes, sinó que el bou, que en aquest cas forma part també de la festa, hauria de tindre paper o hauríem de pensar en ell a l'hora de continuar mantenint o no mantenint aquesta festa, en aquest cas. Després, considero també per altra part que hauríem d'alguna manera plantejar-nos si
dins del nostre poble això està normalitzat, com hem comentat anteriorment, a les escoles es fan, abans del bou, es fan xerrades, es fan activitats en les que els xiquets normalitzen moltíssim esta festa. Llavors, potser este debat i els propers debats que espere que vinguin podrien resultar-nos útils per a veure si els xiquets deurien o no deurien estar exposats a esta normalització d'una festa que al final implica realment un sofriment d'algú, que en aquest cas és el bou. Això ho podem debatir ara després, si voleu, si sofreix o no sofreix, perquè és altre tema, però bueno, en principi... Vale, molt gràcies. Moltes gràcies. Víctor, el teu torn per a respondre a la pregunta genèrica, introductòria d'aquest primer bloc, si és una festa adequada a l'any 21 del segle XXI o si cal revisar-se. Hola, molt bona nit. Bueno, en principi, tot el que ha dit Alfredo, de que la tradició i tot això, jo no vaig a parlar ja de tradició, vaig a parlar ja de lo que has dit tu, de que el bou portava la Puríssima damunt, la protagonista és la Puríssima, està clar, però nosaltres el que volem és que el protagonista i el foc d'atenció també siga el bou. I llavors, des de l'associació d'esportadors, el que intentem és que el bou siga el protagonista, no es maltrate per ningú, i any tres any el que estem intentant és això, que la gent del poble disfrute del bou i no el maltrate. Així no en tenien, doncs per sort estem aconseguint que al bou ningú li fiqui la mà damunt, i si algú li fica la mà damunt, doncs li cediu i li llama l'atenció. Antes els ganaderos doncs intentaven, sempre anaven en una vara si el bou no anava i li punxaven. Això nosaltres ja no ho fem, intentem no fer-ho. Si el bou es cansa i s'assenta o algo, doncs intentem portar-lo al corral o baixar el camió i carregar-lo i canviar el bou. Entonces, el que intentem és no maltractar el bou. I el dels xiquets, els xiquets el que els ensenyem és la tradició del poble i respectar també el bou. I els ensenyem pues, la tradició de l'embolar i que tinguin la festa com una tradició en el poble, no en tenien. Molt bé. Dúnia, el teu torn per acabar aquesta primera ronda d'intervencions al voltant de la pregunta genèrica si la festa és adequada a aquest temps actual. Pues per supostíssim que no ho és. No ho és primer perquè estem en el segle XXI i com hem dit la gent evoluciona, tots haguem d'evolucionar i per a mi és una festa totalment anacrònica que en el segle XXI no podem permetre que s'estiga cometent aquest tipus de tortures que siguin una font de diversió per a la gent que pense que la gent tinguem que triar una forma de diversió més ètica, més responsable amb la ciutadania i amb els animals, per suposat. Molt bé. Així ens arriba ja una primera pregunta que ha eixit, no? Que ha estat surant en aquesta primera ronda, és on tinguem es maltracta o no es maltracta el bou? Ja demaneu torns. Blanca, comença. Moltes gràcies. Respecte a el que estàvem comentant, Víctor... Sí, gràcies. El que estava comentant Víctor, que s'intenta que ningú li pegui patades, s'intenta que el bou no estigui sofrint. Al final és una pretensió que és molt vàlida i ho seria si fos real. Perquè sí que és veritat que hi ha vídeos en els que apareix gent pegant les patades, gent pegant-los tal, han hagut bous que han mort a causa de caure's del pont, han hagut bous que han rebut moltíssimes caigudes. Després, el moment de l'embolar, que comentem que és el moment en el que es pot veure de manera més gràfica el sofriment en la cara de l'animal, comentem que és allò que se'ls mostra als xiquets com la tradició. Al final, jo considero que és una mica, hauria de replantejar-se una mica si aquesta tradició tan normalitzada de cara als xiquets hauria de seguir portant-se o no a les escoles, en primer lloc. Per altra banda, respecte a si sofreix o no sofreix, el que estava comentant Dúnia és que al final el bou, l'animal, no té una consciència tal com la que tenen els humans de què és el futur, què va passar, què no va passar. Ell sols sap que de sobte el claven en un lloc fosc i segurament pensa que el que va passar-li va ser que tota la vida se la passarà així, perquè no són capaços d'arribar a saber què va passar en el futur com les persones humanes, que tenim aquesta capacitat i aquesta consciència. Llavors, el bou està en un lloc a fosques i quan ix, el primer que veu és moltíssima gent que està xillant i moltíssima gent que està al seu voltant, no entén per què, i la seva manera de comportar-se és defensiva totalment. Ell se sent atacat, se sent en una situació en la que no està còmode. I això ho hem de pensar si això és o no és patiment, perquè per a parlar de patiment també podríem dir què és el patiment, no? Llavors, jo considero que el patiment
podríem definir-lo per el que és el no patiment. Què és no patir? No patir és trobar-se en una situació en la que estàs a gust. Tot el que isca d'això serà patiment. Llavors ens preguntem, el bou està a gust en el moment de la festa? Jo considero que no. Per tant, ja està patint. Molt bé. Sí, sí, Víctor? Lo del bou sofrir o no sofrir, ningú dels que estem així podem saber-ho perquè no estem dins del bou. Això per primera. I entonces sí que és de veres que en l'embola o en algun moment puntual el bou patís un poc perquè tenim que arrimar-lo als barrons per poder-lo embolar. Igual el bou es planta o s'acatxa, però són moments puntuals que voleu veure vosaltres. Quan el bou està pel carrer correguent o està per la vila correguent i la gent està disfrutant i el bou... Jo penso que no sabem mai si el bou està patint o no, quan ningú està fent-li res al bou. Jo he tingut moltes conversacions amb ganaderos i des d'ara mateix vos invito a que quan acabem en el bou de la Puríssima, perquè el ganadero este em va dir, és que diuen que sofreix el bou. El bou no sofreix, perquè jo quan el porto a la ganaderia el solte i a Sant Demà tu tens que veure aquest bou que està tan normal i no li ha fet ningú tipus de mal ni ningú tipus de forma de mal psicològic ni físic ni res. O sigui que els bous, estos que corren, afortunadament saben ja aritmètica i tot. O sigui que saben per on van, saben per on tenen que eixir, saben per on tenen que entrar. I entonces el ganadero m'ho va dir, no sofreixen, perquè jo també amb els animals, tant de les mascotes que tenim en casa, com els bous, com els cavalls, com els corders, com el que siga. I entonces, claro, el món del bou pels ganaderos és molt important. El món del bou és important perquè, mira, per exemple, en l'any 2020 només es va celebrar un 1% de festejos. En l'any 2021, ara, el que portem un 15%. El cens dels bous braus era de 12.000 caps en 2019. I ara, en xifres no concretes, seran 8.000. L'activitat de ramaders manejava 200 milions d'euros a l'any i en donatius indirectes 300. En la comunitat n'hi ha que tindre en compte que n'hi ha vora 100 ganaderies, de les quals n'hi ha 294 famílies que mengen de les exhibicions que fan de bou i que fan... A ningú s'ha preocupat, que no siguem alguns de vosaltres, de cridar-los i parlar-los i dir-los, com esteu? Vos fa falta alguna cosa? Perquè, clar, ells han de seguir alimentant els bous i n'han hagut de sacrificar i vendre'n. Perquè, almenys, entre això se n'hauran entre sacrificar-los, perquè hi ha per la carn. I, entonces, després, perquè ells han hagut de vendre alguns, se n'han venut més de 4.000 bous, que no s'han pogut mantenir en la ganaderia. Entonces, si busquem una solució, perquè diem que això és un maltracte o el que sigui, també hem de buscar una solució per a aquestes persones, a veure com les ajudem. Correcte. Actualment sabem que la fam en el món és un dels grans problemes perquè hi ha sobrepoblació, són moltíssima gent i els recursos són limitats. Això és un problema molt gran i jo no nego que això li passa a les famílies dels ramaders i les ramaderes. Tot i això, hem de plantejar-nos si l'economia està per damunt de l'ètica o no ho està. Hem de plantejar-nos si la societat que volem és una societat que pensa primer en els diners o pensa primer en el bé i en la moral que vol, per si mateixa. No crec que sigui que pensa en els diners, sinó en la manutenció d'aquesta família. Aquesta família, quan tots té fills, han de portar-los a escola, han de vestir-los, han de donar-los a menjar... I ells, si no tenen aquest món, no poden tirar avant. La veritat és que al final... Perquè a mi tampoc m'agradaria que menjar ni corder, ni cerdo, ni res, però, clar, és que tindrem que menjar, que són animals, tindran que matar-se per... I ja el dic, es maten... Jo sé que n'hi ha modalitats, la que era la de Tordesillas i ja, això sí que ho fes jo, l'animalà més gran que puguem fer. Això sí que és desagradable total. Però en aquest cas no veus el sofriment en el bou. Del bou, jo no, perquè jo no parlo en ell, no sé si sofreix o no sofreix. Així n'hauria de centrar una qüestió. Si vos sembla, un segon, li puc respondre? Sí, clar, clar. M'has estat comentant que ramaders diuen que ells no veuen sofriment. Sí que hi ha estudis veterinaris
que demostren que les hormones que segrega el bou en aquestes situacions són d'estrès. Això ja és sufrir. Sí, sí. Perdó. Això ja és patiment. Això ja és patiment i llavors no ens podem plantejar. El tema del sufriment sí o sufriment no, jo crec que no se'l podem plantejar principalment perquè Víctor ha acceptat que en l'embolada sí que hi ha sufriment. Sí, en l'embolada sí que alguns animals jo sé que sufrixen. Val. Llavors, embargo, com podem justificar que estiguen sufrint? Com ho justifiquem això? No sé com justificar-ho, jo per exemple no ho sé. Pues n'hi haurà que plantejar-se ahir. Si em permets, Blanca, sí, m'agradaria creuar una qüestió. És a dir, per un costat, des dels portadors de la corda estan admetent que n'hi ha, com a mínim, en algun moment puntual, una situació d'estrès, de patiment. Val. També m'agradaria saber si, des del punt de vista de les persones que esteu oposades a aquesta celebració, si reconeixeu que l'organització de la Puríssima, o en aquest cas dels portadors de la corda, en els últims anys ha evolucionat per a intentar afavorir les situacions de cara als animals. M'agradaria saber també, creuar aquestes dues preguntes. Per part vostra, si sou capaços de reconèixer que hi ha hagut un moviment cap als animals per afavorir-los i també per part dels portadors de la Puríssima si creieu que els animals són certs que senteixen o no senteixen. ¿Vale? En primer lloc, jo vull dir-te que m'encanta saber que consideres que el bou de Tordesillas és una bestialitat, ¿vale? I en això estem d'acord. Sí que hi ha que valorar que tu estàs dient que intenteu que el bou no estiga patint. Òbviament, això és de valorar, perquè vosaltres no voleu que estiga patint. Nosaltres el que intentem fer-vos veure és que, encara que vosaltres no vulgueu, ja està patint. Jo sé que no és la intenció de ningú que altra persona o altre ser viu estiga patint, però al final hi ha circumstàncies que hem de plantejar-nos si són necessàries o no i si aquest patiment està o no justificat. Val? Després, respecte a el que estàvem comentant anteriorment, pense que hauríem de veure en les estadístiques, no? D'alguna manera, tampoc no tenim xifres de la gent que vol o no vol bou en este poble. No ho sabem. Sabem que té moltíssima gent que va a les carpes, perquè això ho podem veure tot el món, però no sabem si realment aquesta gent està a favor o està en contra. Perdó. Sí, aquest tema el deixarem per la segon bloc, perquè vale. serà la qüestió genèrica que obrirà la segon part. Sí. M'agradaria centrar l'altra volta en el que estàvem dient. Heu admès vosaltres que per part de l'associació han fet els seus moviments i també m'agradaria saber, Víctor, si vosaltres també tu ja has deixat caure que admeteu que pot haver algun tipus de patiment almenys en alguna situació. Que el bou no patisca i estigui al 100% i sigui el bou el que vagi per on vulgui i sense que nosaltres tinguem que forçar-lo a res. Nosaltres som més o menys interessats. Si el bou s'assenta o el bou li passa alguna cosa, doncs ens perjudica a tots, al bou i a tots els que som aficionats a la festa. I és si creieu que realment pot haver un control respecte de la gent que està dins del recorregut, si són o no menors, si han begut alcohol o no, i si estan maltractant o no el bou. Perquè segons el que he pogut veure i el que pense, és que no hi ha un control exhaustiu de la gent que entra allí del recorregut del bou. Val? Jo sé que s'intenta, però realment no és al 100% com deuria ser. Jo contestaré això, perquè sí, en les barreres nosaltres tenim gent nostra de portadors que controlem aquestes coses. Una persona amb un defecte físic, una persona major, un xaval que no tinga 16 anys no entra, una persona que va ebriat tampoc entra. El mal d'aquestes coses és el que n'hi ha dins del recorregut del bou, que n'hi ha comparses, n'hi ha penyes i n'hi ha coses que estan en una planta baixa o en una casa d'ells particular i ja estan dins del bou. Això és els que, per exemple, tu vas a dir-li a una persona, deixes, per favor, no isques, o als companys, no el deixeu així que anem a tindre un lío i una desgràcia perquè ho pagarà el bou, després ho pagarà el bou que li ha pegat la cara i que l'ha mort. Sí. Després ho pagarà el bou quan el bou no té culpa de res. Si tu no estàs conscient del que estàs fent, no entres. Vale. Ja el dic. En això n'hi ha un control, però ja el que n'hi ha dins no es pot controlar. Això ja no podem controlar-ho. Sí, es pot controlar i si es posa alguna persona tonta, però tan fàcil, quedes a la policia local i venen a per allà enseguida. Sí, sí. Ja està, és l'únic que podem fer, perquè jo no vaig enfrentar-me a ningú, perquè el primer que m'han dit alguna volta, si li he dit a algú, per favor, no vas en condicions. Que el bou és teu? Dic, no, no, no és meu.
No és meu, però no vull que no passi. No és meu, però no vull que el passi res, perquè si no fastidies, mira tota la gent que està així. Si a tu el passa alguna cosa, ja has fastidiat a tota la gent que està així, en alegria, veient les coses i veient el bou del seu poble. I pregunte jo, si uno dels participants, si li ocorris estirar-li del rabo, pegar-li una patada... No, no, i se va, l'agarrem i va fora del recorregut. I com sabem si per després, per la cap darrere, no torna a entrar? Com? Si després no se n'és i no, accedis per un altre lloc. Ja quan tirem a uno ja el fitxem. Clar, sabem, però sabem que el recorregut és molt llarg. No? Sí, però entonces, no veus que els portadors del bou... Són quasi 100 persones. Sí. Entonces, en la corda soles hi ha 15 o 20 persones. Tota la gent estem repartida per ahí i sempre hi ha gent pel recorregut. Estiga el bou on estiga, en l'altre lloc hi ha gent sempre. I portem walkies, estem sempre en comunicació, en la policia, en la protecció civil, i si n'hi ha alguna cosa, en seguida s'informa. Sí. Jo tinc que dir que sí que he entrat, quan no era conscient, no, de, perquè jo he anat al Sos del Bou, he entrat al recorregut del Bou havent begut alcohol i sent menor d'edat. O sigui, que considero que hauria de replantejar-se el tema del control, que penso que no és tant com el que hauria de ser. Molt bé, si vos sembla, jo crec que hi ha moltes qüestions encara que abordar. El debat, de moment, deixa moltíssimes qüestions damunt la taula que s'han de resoldre, que s'han de continuar profunditzant, i per això ara farem una pausa i a la tornada enganxarem directament amb la nostra càpsula informativa on tinguem en viu. Nosaltres hem eixit esta setmana al carrer i hem preguntat aleatòriament sobre el tema del bou en corda que celebra este cap de setmana per veure a la gent del poble d'Ontinyent què li sembla. A la tornada, de seguida, abordem aquests temes. Vivim a un ritme frenètic i de vegades cal parar. Molts li diuen slow life. Mindfulness. Però en realitat no és més que gaudir de les xicotetes coses que et donen la vida. Tot el temps buscant la felicitat i potser és ella la que ha de trobar-te. Cuida el que estimes per gaudir del que vols. No és el que dones, és el que reps. Obra social Caixa Ontinyent. A l'Hotel Qatar ens preocupem per tu. Per això busquem oferir-te el millor servei. Endinsa't i descobreix tot el que tenim a la teua disposició. Vine a gaudir d'Ontinyent. Hotel Qatar, Hotel Boutique. Este año es el año. Por fin voy a independizarme. Después de un tiempo saliendo juntos, es momento de vivir juntos. Somos un miembro más en la familia. El piso se nos queda pequeño. Vamos a buscar una casa de campo. Los chicos ya tienen su casa. A nosotros esta se nos queda grande. Vamos a mirarnos un pisito. Capitalia Inmobiliaria te ayuda en todas las etapas de tu vida. Torna el bou en corda Ontinyent i amb ell torna una polèmica, un debat que realment mai s'ha anat. D'una banda, els que defenen que per damunt de tot està la tradició i que realment no es fa mal a ningú. I per altra banda, els que pensen que és una barbàrie que no té lloc ja al segle XXI. Ui, Ontinyent en viu, vols saber què penses tu? Cada vegada que una notícia al voltant del bou en corda es publica a les xarxes, s'inicia un dur debat al voltant d'aquesta festivitat. Sembla que amb aquesta qüestió o és blanc o és negre. Ens hem apropat a dos punts de la ciutat per comptar amb l'opinió de dos segments diferents de la població. La gent més major, amb molts records i amb una tradició arrelada a Ontinyent i la festa de la Puríssima, ho té clar. La festa té que mantindre's, això és una tradició, una cosa real, i a mi el bou m'agrada sempre, sempre. Jo reconec que soc molt major, però m'agrada anar a veure-ho. Jo soc partidari de mantindre la festa del bou, sempre que es protegisca i no li facin mal a l'animal. El fe de l'animal m'agrada, perquè jo m'he criat tota la vida en aquesta zona, i el bou per a mi ha sigut molt quan era jove. El problema és el Covid, la gent s'ha de conscienciar i jo crec que ja està, però el bou no poden llevar-lo en Ontinyent. Jo a favor. Jo veig que és una cosa que ara que està la cosa un poc més parada, que vagi bé,
el bou, perquè la gent vol un poquet de festa, no? Entonces jo veig que sí. Té molta il·lusió, la veritat que sí. Això sí, alguns matisen que sempre han cert coneixement. A veure, si n'hi ha coneixement i n'hi ha conducta, per què no? Tota la vida s'ha fet en coneixement i conducta, i que n'hi ha control. Aunque siga tot en les precaucions que toca, eh? Això també, sobretot, que no hi hagin aglomeracions, les mascarilles i tot com toca. I en aquest moment també hi ha alguns que, encara que no estan en contra de la celebració del bou en corda, la situació de la pandèmia no fa que siga el més adequat. A mi, la verdad, eso no es lo principal para mí, porque veo que al revés, ya hay esas aglomeraciones, esas cosas, y estamos en una época que no estamos nada bien. Ara bé, en la part contrària, les noves generacions, sembla que aquests tenen una opinió molt diferent. Estic en contra totalment perquè fan patir un animalet perquè se divertixen quatre borratxos. Jo també estic en contra de lo que ve a ser el bou. Sí que és de veres que tenim una cultura, o sigui, ho tenim molt culturitzat com a tal. Com de xicotets anàvem molt als bous en carrer, sobretot als bous tancats també. Però ja quan tens un poc de criteri dius, vale, estan patint en vano i no val la pena veure a gent disfrutar sabent que altres animals estan patint. Em pareix un poc mal, perquè en realitat és com marejar l'animal i no sé, no crec que a ninguna persona li agradaria que li agarren una corda, saps, i agarren per ahí o marejar-li un poble. Jo no estic a favor. Entiendo que hay gente que le guste mucho la tradición, hay gente muy tradicional y tal, pero las tradiciones se acaban igual que todo en la vida, entonces se puede cambiar. Però què passa amb les carpes i la festa? Poden existir sense el bou? Que es pot posar una altra cosa per a fer festa, que siga la raó no siga marejar un toro. Perquè també hi ha com carpes gastronòmiques i coneixer, o sigui, està molt bé. I la música, l'ambient, la festa, correcte, aquí no li agrada la festa. Estic a favor de la festa sempre. Ontinyent en viu és només una mostra aleatòria del que pensa la gent en el carrer. Sembla que les noves generacions cada vegada es qüestionen més aquesta tradició. El debat està obert entre la gent que vol mantenir la festivitat tal com la coneixem i aquells que aposten per una revisió. Tal com hem escoltat, Ontinyent en viu és una mostra aleatòria a mitjà del carrer i hem preguntat a veïnes i veïns. No és, ni de bon tros, una enquesta ni científica ni sociològica. Però això és la qüestió que volem centrar en aquest segon bloc. I anem a fer una ronda per a que cadascú fixi la seva posició. Seria convenient o seria possible fer una consulta popular entre la ciutadania d'Ontinyent per a saber realment què pensa i que aquesta opinió o aquest veredicte, pues, si no fos vinculant, com a mínim sí que fos una mostra de l'itinerari que ha de seguir la celebració en els pròxims anys? Dúnia, comences tu esta volta la ronda i acabarem en Alfredo. Sí, pense que hauria d'obrir-se a l'opinió pública, podria fer-se una mena de referèndum per veure quin és el percentatge de gent que li agrada la festa del bou i quina és la quantitat de gent que quan tu li nombres que la festa del bou moltes voltes, o a la gent en la que jo he parlat, ell diu, sí, a mi m'agrada la festa del bou, però jo el bou no el veig, jo vaig a les carpes. Jo no participe de la festa del bou. La gent ni tan siquiera sap que cada consumició que tu fas en aquestes barres d'aquestes carpes és per a financiar al bou, bueno, a la penya taurina de la Puríssima. És a dir, s'ha de donar a conèixer a aquesta gent que tu simplement en l'acte d'anar a aquestes carpes estàs fomentant o estàs afavorint que existisca el bou en corda. Entonces, n'hi ha que deixar-ho molt clar què són les festes. Què és diguem, el bou en corda en si i què és les festes de la carpa, no? Que pot continuar-se dient les festes del bou, perquè si això és el que arrastra la gent quan diu me'n vaig a les festes del bou, però realment me'n vaig a les carpes, és a dir, podria continuar nomenant-se igual, però que el bou es quedarà en sa casa. Entonces pense que és important obrir-ho a l'opinió pública i que la gent trie lliurement si vol participar d'aixes carpes i d'aixe bou o simplement d'aixes carpes de la música, de l'alcohol i tal, perquè ahí tu sí que estàs triant lliurement el que vols fer. No?
Entonces això, pense que sí, que per supòs hauria de fer. Víctor. Bueno, jo crec que l'enquesta es pot fer, no hi ha ningun problema, i el poble que opine si està a favor o en contra. Lo de les carpes, jo crec que per sort o per desgràcia enguany pues anem a provar una cosa nova que igual mos servís fa 3 anys, que és separar lo que és la festa, les carpes, i separar el bou. Qui vulga bou que vagi al bou, i qui vulga festa i carpes que vagi a les carpes. I bueno, el bou jo penso que es té que fer i l'enquesta es pot fer i a veure el poble què opina. N'hi ha que deslligar les carpes del bou per veure entonces, el percentatge que n'hi ha en cada cosa, perquè com les carpes estan arrelades, estan, són part de la financiació de, bueno, això, del bou... Alfredo te ho pot dir millor que jo, però penso que estàs equivocat en aquest tema. Bueno, acabem la ronda, si voleu, sí. I el torn d'Alfredo, si vol que li conteste. Estem fent una ronda per a fixar posicions cadascú sobre el tema de si seria convenient o possible fer una enquesta, consulta, referèndum, donem-li la categoria de validesa legal que vulguem sobre si el bou és una festa adequada als temps actuals o no ho és. Val, moltes gràcies. Considere que tota consulta ciutadana sempre va ser positiva, perquè al final no tenim, hem comentat abans que no tenim dades, no tenim xifres al respecte. Tenim estudis fets a l'estat espanyol, però no tenim estudis fets a Ontinyent. Llavors seria molt positiu veure quin percentatge de gent decideix mantenir o no mantenir, o quin percentatge de gent va o no va al bou en aquest cas. Alfredo, tanques tu esta primera ronda. Mira, i després jo, ja si voleu debatem. Jo en quant a lo de la enquesta, jo sí que la faria, perquè és una forma de veure si on teníem vol bou o on teníem no vol bou. Però lo que contestant-li a Dúnia, que ha dit que vosaltres les carpes mos financien, a vosaltres les carpes no mos donen ni un euro. Ni un euro. Ja volguem vosaltres que cada carpa que es muntara, jo no vull demanar ninguna barbaritat, 100 euros per carpa, per ajudar-nos a vosaltres, i a, més que a vosaltres, a la Junta la Puríssima, pues que tenim que fer moltes coses i sempre anem a curtes de diners, com pugui ser mantenir el corral, pagar algun bou d'ahir, i entonces no mos financien res, Dunia, no mos financien, n'hi ha poble que sí, que les carpes o els centres estos tenen una donació per lo que és la societat que fa el bou, però a nosaltres no m'ho han donat mai ni un duro. Al contrari, els ho han dit, que no vos podeu ajudar, diu, per què? Si vosaltres em porteu a mi la festa i em porteu el negoci, jo per què tinc que donar-vos a vosaltres res? Així és que, imagina com està l'assumpte de les carpes, saps? Bueno, ha acabat la ronda d'intervencions, havien dit que cadascú fixarà la seva posició i ara lliurement, perquè ja estava parlant Alfredo, ja alçava molts braços, inclús en l'ull de darrere veia com algú també podeu contestar, ja podeu intervindre al respecte del que s'ha comentat. Pues, aleshores, veient això, entonces jo ara apel·le a la transparència. És a dir, no existís tampoc... no és transparent, no n'hi ha un compromís tampoc des de l'Ajuntament ni des de les penyes taurines de ser transparents i mostrar quants diners el poble dirà de gasto públic invertís en esta festa taurina. Això també seria important que la gent sapiguera els diners que l'Ajuntament destina a la festa del bou i no la destina en qüestions a lo millor més importants o més rellevants per a la ciutadania en general. Dir, perquè si el que és la festa en si de les carpes i de més damunt és per a no revertir tampoc en el poble, sinó en empreses privades, no? en restaurants, en bars o en... El que passa és que els empresaris i l'hostaleria del poble traguen un benefici també, es mereixen diners del poble i seria... Però també això es manejaria exactament igual, pense, encara que no estan en el bou, perquè la festa de les carpes atrau a un munt de gent, però simplement el fet de això, de la festa, de la música, de l'alcohol... No, però jo entenc... Perdona. Sí, sí, Blanca havia demanat el torn i després Alfredo. Gràcies. Entenc llavors que no hi ha una simbiosi entre les carpes com a tals, no? Les parades que hi ha muntades on es ven alcohol, i la vostra...
Penya. Plataforma, associació, penya... Associació de festes de la policia. Correcte. Entre l'associació i les carpes, les famoses carpes. Si no existís aquesta simbiosi, llavors hem de plantejar-nos si es pot separar la festa i quin dels dos àmbits tindria més pes. Aquí seguiria més gent i ahir sí que estaríem veient per què la gent va al Bou. Respecte del que estava comentant la meva companya Dúnia, sí que considero molt rellevant saber els diners, perquè al final el tema econòmic és el que estem comentant, no? Desgraciadament ens basem en moltes decisions per el tema econòmic. Llavors, quins diners s'inverteixen i d'on venen? Val? Els diners que es trauen, a on van? Totes aquestes coses que foren transparents i que la gent poguera veure i decidir a partir d'ahir si vol participar o no vol participar de fomentar o financiar les festes del Bou. Bueno, nosaltres, de la forma de financiació nostra, com sabeu, tots els ajuntaments donen una ajuda a cada associació i entonces d'aquesta partida i de la que tenim nosaltres de socis i de tot, és d'on es paga el Bou, perquè molta gent així no en tenien, es creu que el Bou el paga l'ajuntament. Però el Bou no el paga l'Ajuntament. Nosaltres som conscients que al final és la pròpia associació de la Puríssima la que fa rep la subvenció i a partir d'ací... I els portadors. Però al final les xifres... Per treure alguna cosa de benefici per poder, el que ha dit Alfredo, mantenir el corral, pagar les boles... Correcte. Al final, buscant aquestes xifres, no hem sigut capaces de trobar quines són les xifres que es mouen. No ho hem pogut trobar perquè no hi ha transferència. No ho hem pogut perquè no diuen mai la veritat. No diuen la veritat perquè ja el dic jo en les carpes... Jo he vist i sé que un dissabte de vesprà fer-se neig ja, després de pagar el material, el personal que tenen allí, han guanyat 6.000 i 7.000 euros. Són 3 dies. Però no és el tema que ens ocupa ara, el tema de l'hostaleria o el tema de les carpes. L'única qüestió que podríem relacionar és, les carpes tindrien sentit sense la festa del Bou? Es podria realitzar la festa si suprimís el Bou? Perquè heu parlat, una festa de Bou en carpes però sense Bou, és això el que Dúnia hi has plantejat, no? Sí, això és el que m'agradaria exposar a l'opinió pública, el que puguen triar lliurement si volen anar a unes carpes ètiques, a unes carpes que no fomenten aquest maltracte animal, o sí, és a dir, que la gent poguera triar lliurement. I jo també volia comentar-li a Alfredo, quan ha dit que l'Ajuntament destina a les associacions del poble destina una partida pressupostària, jo soc membre de l'Associació Protectora d'Animals de la Vall d'Albaida, soc secretària en ella, i des de l'any 2014, i el puc dir que mai hem rebut cap subvenció de l'Ajuntament. Sí, m'ho crec. Cap. No tenim ni tan siquiera refugi. No tenim absolutament res, tot financiem, és a dir, mos autofinanciem o paguem els veterinaris a través de lo que venem en els mercats de diumenge, loteries, rifes i demés. Eventos equis, varios, i sempre estem ofegats, en l'aigua al coll. A més, que això sí que hauria de ser algo, diguem, que tinguera que mantindre l'Ajuntament, perquè estem fent un bé social, no? I així i tot, no rebem cap ajuda. L'única ajuda que hem rebut ha sigut per a esterilitzar els gats de carrer, i molt pocs. Vull dir, molt poques colònies, està molt bé que ens ajuden, que s'hagi aplicat un CER, perquè ja s'està aplicant en moltes poblacions, en moltes ciutats, i que a poc a poc jo crec que anirà arrelant-se i anirà fent-se més, perquè no hi ha que oblidar que aquests animals i aquests gats són responsabilitat dels municipis, però això el dic només en esterilitzar, però si un animal és atropellat, un gat és atropellat o està malalt, ho hem d'assumir nosaltres. Per què? Perquè tenim una certa sensibilitat i no anem a deixar l'animal estès en el carrer. I hem de tindre-lo en les nostres pròpies cases, com cases d'acollida, fins que troben una nova casa. Per això vinc a dir que a mi és que també em xirria moltíssim que nosaltres, diguem que estem treballant per un benestar dels animals, per un benestar d'aquests animals d'un municipi que ho hem de fer nosaltres altruïstament, no reben cap d'ajuda, i llavors m'indigna moltíssim que per a una festa, una tradició, que voleu dir, tradició, en la que s'està maltractant un animal, ahir sí que se rep una subvenció.
Pues jo pense que en el segle XXI, conforme estem, hauríem de replantejar el finançament públic. Clar, hauríem de plantejar a veure aquest finançament a on va destinat i per què prenem aquesta decisió. Alfredo. Bueno, jo volia dir-te que l'Ajuntament, així en este poble, sí que dona a associacions segons la categoria, diguem, de la festa o de lo que siga, dona un apartat. Val? I aquest apartat es destina a tot, perquè la festa de la Puríssima no sol es bou, sinó que és ofrenda, professons, castells de foc artificial, fem teatre, fem de tot. Entonces, claro, n'hi ha voltes que en el teatre perds diners. L'únic que no es perd diners és en la loteria, perquè gràcies a Déu me la compren tota. Sí, és de veres. Funciona. Hi ha moltes promocions de camareres, però la tenim venuda molt fàcilment. Sí. I el dic, perquè el que diem del bou i les carpes, forma de dir, anem a veure si fem carpes sense bou o a veure si fem bou sense carpes. Si així ja no en tenien, Déu dic, jo en altre lloc no ho sé, deixaren de fer el bou, les carpes no existirien. Perquè és una cosa que porta lligat uns a l'altre. Uns a l'altre. I enguany s'ha llevat de posar-les en el lloc que sempre es posen per la pandèmia. I ja han tingut que, a veure, la gallina s'escampa més la gent. Però jo crec que el bou va lligat a les carpes. O les carpes van lligades al bou millor. Perquè ja et dic, així, entre restaurants, les carpes, bars, tots, i aquest dia es faran, si no en tenien, 10 o 12.000 cassoles. Endavant, llavors la pregunta que ens estan fent sobre si creiem que es podrien desvincular les carpes dels bous, la teva resposta entenc que és que no. Per altra banda, és així, no? Per altra banda, respecte del finançament, l'únic que estem comentant és, ja no estem plantejant quines activitats es financen o no, perquè òbviament la Puríssima engloba moltíssimes coses a nivell cultural, ja no sols el bou en corda. Estem plantejant la transparència, veure realment quina quantitat d'aixòs diners va destinada a cada acte, al teatre, com estàs comentant, a la loteria, al bou en este cas, etc. Ens agradaria, a mi com a ciutadana, no és cosa vostra, jo ja ho sé, a una assemblea de la Junta de la Puríssima i ahir diran els diners on van. Bueno, doncs en aquest cas, quedem en què podem anar, podem accedir. Jo vos convido, quan fem l'assemblea, quedem i diuen, vine a tenir mi a l'assemblea i entonces veuran les partides, cada una on es destina. I després, si hi ha persones del poble que no poden acudir a aquestes assemblees, no poden veure quina és la quantitat de diners que s'emplea a cada cosa. Les que no van... Persones que vulguin saber-ho però no puguen anar a aquestes reunions. Es pot preguntar, i jo soc un membre... Ara mateix em podríeu dir, per exemple... Jo soc un membre de Junta i jo el podria dir els pressupostos a què estan destinats. Ara mateix me podries donar una dada, unes dades aproximades. Això seria el tesorer. Han hagut diversos punts de consens i de, com a mínim, coincidències. Una d'elles és que heu dit que jo crec que dels quatre participants estaríeu d'acord en què n'hi haguera una consulta, un referèndum per a que la gent, la ciutadania, es pronunciara. Però vosaltres, realment, on creu que està la majoria social d'Ontinyent en aquests moments? Està a favor o està en contra del bou en corda? Jo crec que Ontinyent, per mi, jo crec que Ontinyent està a favor del bou. Jo crec que sí. Jo penso que també que... Perdó. Jo penso que estem tranquils que es faci aquesta... Són d'ells perquè sabem que el poble d'Ontinyent està a favor de la festa del bou. Jo considero que està a favor el percentatge de gent gran. La gent jove, també conforme hem vist en les imatges, cada vegada, la meva opinió és que jo penso que la gent cada vegada està evolucionant a favor de... de protegir els animals o està a favor de tindre un tipus de consciència, diguem, més responsable en quant a això, als animals. Perdona, he volgut recalcar moltíssim que la càpsula informativa que hem vist, Ontinyent en viu,
no era una mostra ni científica ni sociològica, era completament aleatòria. El que passa és que sí que ha coincidit, conforme estàs dient, en que tota la gent més major que ha estat entrevistada s'ha posicionat a favor i tota la gent jove també s'ha posicionat en contra. Però creieu que realment és així? Creieu que és una qüestió generacional? Creieu que realment la majoria de la gent jove està en contra d'esta celebració, d'esta festa? Seria interessant fer la consulta a la gent jove, dir-los, si llevem el bou, també llevem les carpes, a veure què diuen. A mi m'agradaria comentar... No, per això mateix han dit que n'hi hauria que separar-ho. Hauria que separar-ho. Clar, si lleven les carpes, està clar que entonces van a voler el bou, perquè el que volen són les carpes. Però també hi ha un punt que hem vist en les imatges, en quasi totes les imatges que hem utilitzat avui, en els recursos que estan omplint un poc este programa especial, i és que la majoria de la gent que participa corregint de manera i darrere del bou no és gent major, és gent més bé jove, no? M'agradaria donar un poc de llum a este tema, i és que tenim un estudi de la Universitat de Barcelona de l'any 2008-2009, fet per una xica que es diu María José Fuentes Gil, en el que sí que fa una enquesta, no és representativa a nivell actual, perquè es va fer en 2008, tampoc sabem com la va fer, però arrel d'aquesta enquesta s'extrau que un 34% de la gent estaria a favor del sí, un 41% de la gent estaria a favor del no, i la resta de la gent no ho sabria. Però sobre quin tema en concret? Sobre fer o no fer el bou. Però corregudes de bous, correbous... No, el bou en corda d'Ontinyent. El bou en corda d'Ontinyent. Ah, una enquesta que parla sobre el bou en corda d'Ontinyent. Sobre el bou en corda d'Ontinyent. És un treball sobre el bou en corda d'Ontinyent, d'una assignatura... D'ací d'Ontinyent, sí. Però que l'han fet ací o... L'han fet ací en Ontinyent. Una xica de Barcelona, que estudia en la Universitat Autònoma de Barcelona. Interessant, molt interessant. Després també parlem per gènere i per franja d'edat. Per gènere, la major part són homes. És que estan a favor o en contra? No, és que participen, sí. És que participin de la festa. Ara estem parlant de participació, no de tal. I després, per franja d'edat, de 15 a 19 anys i de 55 a 64. Entenc que de 15 a 19 anys fins als 18 són menors, i després de 55 a 64 ja veiem adults. Aquestes són les edats que més van al bou en corda en l'any 2008-2009. Hi hauria que veure actualment com es troba això, però jo considero que, tal com estàvem comentant, seria molt interessant fer estudis actuals i veure quina és la realitat, perquè a partir d'aquesta realitat, a partir també de desvincular les carpes de la festa del bou, podríem veure quin és l'interès social real d'este poble. Si realment la gent està interessada en el que ja sabem tots, que és el típic argument de que jo en el bou em trobo gent que fa molts anys que no he vist, en el bou m'ajunta a dinar cassola, en el bou al final trobo un lloc d'encontre social. Si esta gent necessita el bou com a tal o simplement amb unes dates d'acollida d'alguna festa que podria ser alternativa o podria basar-se en les carpes, o ja hauria que estudiar-ho, tindrien suficient com per a considerar que la data del bou complís les necessitats, els interessos que ells tenen, que al final són reunir-se amb la família, dinar cassola i passar-ho bé. Jo crec que si fèrem el sondeig IGE, igual que si vesguérem la gent que va a les carpes en guany, que estan separades, es podria veure bé. I jo crec també que deixaríem més o menys patapata. Perquè també, per el que tu has dit de la joventut està esperant a tindre 16 anys, moltíssima joventut, per poder córrer i entrar dins del recorregut del bou. Que fins ara, a 16 anys poden entrar. Menys de 16 anys, des de l'hora que no. És curiós que després vegem que la franja d'edat passa des de 9 a 55. O sigui que entenc que a partir dels 20 anys, per la raó que siga, podem plantejar-nos si és que la capacitat reflexiva és major a aquestes edats o quin és el motiu, però vegem que a partir d'aquestes edats... Clar, ja tenen l'opinió més crítica. Clar. També n'hi hauria que fer també un treball de llevar de l'escola aquestes setmanes prèvies que aneu a fomentar el bou en corda a les escoles i demés, jo penso que això també hauria de extraure's de les escoles, perquè entonces diguem, per a mi, que esteu adoctrinant a aquests xiquets perquè quan tinguin 16 anys vagin al toro, al bou. Aleshores, si ells no... Clar, quan aneu allà, ells ho veuen com un joc. Aleshores, quan
quan tenen 16 anys i entren moltes voltes després, clar, ja comencen a reflexionar, a dir, a veure, és que no és el conte que a mi me contaven en l'escola, ja li veuen els ulls d'aquest animal, ja veuen aquest patiment en l'animal i entonces molta d'aquesta gent ja se retira, ho prova però després se retira. Un moment, sí, per al·lusions, perquè Víctor, tu que participes en aquestes iniciatives, sí, bueno, creus més, que vas adoctrinar allí? Més que res dir que no serà tant com dius, quan els mateixos mestres són els que ens criden per dir-nos que enguany no veniu, són els mateixos mestres, és que veuen la funció que fem nosaltres allà en els xiquets i el que estem ensenyant-los, el que estem dient-los. Després cada xiquet podrà opinar el que ho diguem, però en aquests moments estan esperant-nos els xiquets, xicotets, allà tots. M'agradaria comentar respecte a això, perdona, Dunia, que tenen una part, una cara de la moneda. També seria interessant, com s'està fent en alguns instituts ja fa un parell d'anys, donar-los l'altra opció. Plantejar-los als xiquets quina és la situació que viu el bou. O sigui, de fet, podríem inclús anar junts. Sí, nosaltres sí, comentar sí, sí. Una cosa i nosaltres seria comentar l'altra cosa. Clar, seria molt interessant, sí. De fet. Estaríeu disposats a compartir aquest temps? Jo crec que sí, seria molt interessant, sí. De fet, que aquest debat es traslladarà a les aules i que foren els mateixos xiquets els que foren capaços de, a partir del raonament i el seu propi esperit crític, arribar a una conclusió, tenint per suposat les dues opcions que actualment hi ha, que serien la vostra opció i la nostra opció. Els xiquets que es diuen, què volen, el bou o les carpies? No, els xiquets es diuen, tu què penses, que el bou està patint o que està passant-s'ho bé? I diran, doncs està patint. Però entonces... Perquè ja només mirant te pensant, perquè quan li fas la pregunta potser ja està induint-lo a que el contesta. Però li ho pots preguntar tu d'altra manera. Jo crec que això tenia que ser un sondeig, els mestres mateixa i nosaltres després a replegar les dades de totes les coses. Dels xiquets, doncs mira, és una altra opció molt vàlida. Perquè nosaltres no clavar-se per res, simplement és col·legi per col·legi. Però tot i això tindrà la possibilitat de donar la nostra opinió a cadascú de nosaltres, òbviament. Heu comentat, s'ha vist d'ací en el debat, que és una qüestió també pot ser generacional i en aquest angle de visió d'una qüestió generacional, penseu que el moviment contestatari pot anar a més i fins i tot arribar a un moment en què es qüestioni la continuïtat, és a dir, que es pot anar a que la festa del bou en corda estigui en l'aire? Pregunta a l'aire perquè qualsevol pugui contestar-la. Pense que ja no per on tenien, ja per tots els pobles que n'hi ha en València i fora de València que fan bou en corda, seria que desapareixera, seria molt difícil, penso jo. Jo considero que ja no només és la complexitat de l'assumpte, sinó el rerefons que porto. És a dir, si desapareguera, per què seria? És difícil, és probable que siga difícil. Però és que si desapareix, què fem amb els animals? També hi hauria que desapareixin els animals. Els animals no tindrien per què desapareixer, de fet. Però qui es donaria de menjar? Bueno, hi ha moltíssims santuaris en els que hi ha animals rescatats i segueixen vius. Estem parlant de bous, no de gatets i gossos. No, jo estic parlant de santuaris on hi ha bous, hi ha cerdets, són animals de granja. Hi ha cabres, hi ha tot tipus d'animals, per exemple... D'animals de granja, sí. Correcte, en València existeix el Santuari Compassió Animal, tenen xarxes socials, per si us interessa veure-ho. Un santuari que en les xarxes també està molt fort és Gaia. I ahir podeu veure, a més, la naturalesa dels animals, dels propis bous, que són mansos, que són amor pur al final, perquè són capaços d'abraçar els seus cuidadors, són capaços d'expressar-se. Els cerdos, per exemple, són molt intel·ligents. I això es pot veure quan convius com a iguals amb ells. No jerarquises l'espècie, no? Poses a l'ésser humà per damunt en aquest cas els bous. Jo sempre ho he dit i ho tinc en el pensament, el bou és un animal molt noble, molt brau, però molt noble. Té una noblesa que ninguna de les persones la poden tindre. I perdona, respecte del tema de la desaparició, m'agradaria comentar que hi ha 37 races de bous autòctons a l'estat espanyol, de les quals 30 estan en perill d'extinció. Estan en perill d'extinció perquè no hi ha ramaders, perquè no hi ha gent que s'interessi per elles, perquè al final no formen part del toro bravo, del bou que s'utilitza tant per a les corregudes com per a, en aquest cas, els correbous, bou en corda, i al final es mantenen
perquè equival a una monocasta, equival a un manteniment que s'està fent d'aixòs bous per un interès humà, equival a una criança que s'està fent seleccionada per un interès humà i no estan desapareixent perquè es mantenen per a les festes, però això al final no justifica que segueixin vius a costa del seu propi maltractament. És com dir, estem criant-vos per anar al matadero, és que és així, paraules. És que és així. Aquests animals, si la seva raó de ser és simplement, o la seva cria és simplement per a utilitzar-los per a festes on es maltracten, on acaben assassinats, és dir, entonces jo crec que també si el bou mateix se poguera triar de dir vaig a criar-te pa després explotar-te i mateix a dir, pues, a veure, entonces quina raó tinc jo d'existir, si simplement per al disfrute o per al maltracte o per a, no? Entonces, si la única justificació, la única raó de ser d'aquest animal és eixe, pues millor que s'extinguisca. Jo crec que no, del maltracte, jo ahí no opino el mateix, perquè els bous no tenen maltracte, a menys que no en tinguin. Entonces, tindrien que muntar ganaderies amb les vaques d'Astúries i tot això per matar-los i menjar-se-los. ¿Vosotros esteu d'acord en que els maten, com els maten i que regeixen per menjar? Perdona, però respecte del maltractament, vosaltres mateixos acabeu de, fa una estona, acabeu d'acceptar que sí que n'hi ha. N'hi ha en algun lloc. Així no en tenien, hem parlat. I així no en tenien, així l'únic maltracte que n'hi ha o que puguem fer ha sigut algun bou, quan ha estat volant. Si voleu, podem parlar del que implica el maltractament o el que implica el sofriment en si mateix. Al final, que no hi hagi sang, que no hi hagi una agressió física en si mateixa, no implica que el bou no estigui sofrint i no implica que el maltractament existisca. El propi estrès és maltractament. És com si ara a un de nosaltres ens agafaren i hem estat acostumats a esta vida, però ens han estat criant per a una altra cosa. Ens agafaren i ens clavaren en un lloc, a fosques, sense donar-nos informació de què va passar. I després tinguérem al voltant nostre éssers, que no sabem ni què són, ni per què, ni per quina raó estem així, que estigueren cridant, estressant-nos i posant-nos en una situació d'alerta constant, posant el nostre sistema nerviós en una alerta constant. I damunt que són animals rumiants, són animals, la seva naturalesa és tranquil·litat, és pau. És estar en la deessa, pastant. La seva naturalea no és estar enfrontant-se. A més, tampoc no tenen, mai tenen contacte tan estret en les persones, en els cuidadors. L'únic és l'aliment. És a dir, no tenen contacte tan estret en les persones com tenen en els correbous. No? A més, conforme estava dient Blanca, jo pensé també que, bueno, a banda de lo que hem dit ja de l'estrès, de la por que puguen tindre, també tenen pèrdua de visió, perquè ells són, vamos, tenen visió només de lluny, de prop no. Entonces, estar la gent passant per davant d'ells, els músculs oculars se li atrofien d'aixòs moviments tan ràpids que estan passant per davant de la seva visió. Clar. I això és un fet físic. I això és constatable, pues que sí que es pot constatar que aquest animal després té una pèrdua de visió. Entonces també deberien de pensar en tots vosaltres, que vosaltres també ens estressa la vida. La vida normal i corrent ens estressa. Sí, però nosaltres triem, nosaltres tenim la capacitat de triar si volem exposar-se a algo estressant o no. Ells no trien el vindre ací. La naturalesa humana ha buscat, al final, els éssers humans ens hem organitzat conforme hem cregut que devem organitzar-nos. No és el mateix que ara vinga un altre animal i ens traga del nostre hàbitat i ens exposa a una situació que no és pròpia nostra. Però els bous allà en la ganaderia estan ben cuidats i estan bé. I entonces per què després n'hi ha que posar-los en una situació en la que no estan bé? Perquè són animals que s'han criat per això. Llavors s'han criat per sofrir. Però és que el bou és l'únic animal, és l'únic animal que el seu fi productiu és eixe, és a dir, que acaba en festes, que acaba en places de bous, és l'únic animal que és exposat a això. Perquè és el bou, està criat per això.
Però és que llavors tornem al mateix tema que hem parlat abans. Està criat per això, està criat per sofrir. Hem de plantejar-nos si una festa, si qualsevol acte, està per damunt de la nostra capacitat humana d'empatitzar, de ser compassius, tal com a banda respecte de la Puríssima, la religió parla de la compassió. Si estem per damunt o estem per baix d'aquestes capacitats que són pròpies nostres, és la nostra humanitat. Clar. Decidir si volem o no volem un patiment innecessari, perquè al final és innecessari. I a més pense, jo crec que tinguem que tindre una llei universal que és l'empatia. Ese valor crec que és el que ens fa evolucionar com a persones, el que fa que tinguem un món millor, és a dir, el ser capaç de posar-te en la posició d'una altra persona o en aquest cas d'un animal. Jo crec que aquesta és la llei que hauríem que emprar per a poder evolucionar en un món just, saps, per a tots els éssers. Però és que vosaltres esteu arreglades només al sofriment del bou i al maltracte, i jo crec que el bou no és maltracte per ninguna de les maneres. Si nosaltres no pensarem que està sofrint, no tindríem cap problema en aquesta festa. L'únic problema que tenim és que el bou no està a gust. Sí, si vos sembla, perquè ho dic perquè estem ja en el temps excedit, la veritat és que podria durar molt més temps este bou i tres bous més que poguérem anar parlant sobre ells, no? És a dir, que jo crec que és moment de que fem una última ronda en la que sí que m'agradaria que fixareu una última posició com a conclusió. És a dir, si vos ha aportat alguna cosa a este debat, sobretot mirant també el que està d'enfront, el que pensa diferent de vosaltres, si vos ha aportat alguna postura que pugui ser com a mínim arreplegable per a vosaltres. No? Comencem en Alfredo i tanquem en... Jo crec que el millor que podríem fer és, tractant d'esta forma, fer un referèndum, una enquesta en el poble d'Ontinyent, a veure si el poble d'Ontinyent vol bou o no vol bou. Jo crec que així la festa del bou tardarà molt i mos costarà molt el que la lleven. No la van a llevar. Mentre n'hi hagin generacions que encara viuen dins del món del bou, ara que s'acaba el bou no, sí, ni es refereix a ganaderies i tot, perquè cada dia les coses es posen més difícils, l'alimentació dels bous, els veterinaris, tot, cada dia costa més. I si aquestes persones no tenen mitjos per treure els bous al carrer, això acabaran per sacrificar-los tots i dedicar-se a altra cosa. Blanca? Respecte de l'última frase, considero que no seria necessari sacrificar-los. Després, respecte al debat, considero que és molt positiu que estiguem així, considero que és molt positiu que siguem capaços d'escoltar-nos i d'intentar entendre la posició de l'altre, per què l'altre m'està dient això, no? El que estàvem parlant, ser empàtics. Ser empàtics també és escoltar les opinions d'altres éssers humans des del respecte, no? Després considero que de cara a la gent que pugui estar veient això, és molt positiu que puguen ells mateixos també qüestionar-se si estan a favor, si estan en contra, si totes les qüestions que hem estat comentant, que puguen respondre-les i que puguen des del seu pensament, des de la seva experiència, plantejar-se tot el que hem estat plantejant. I és molt positiu que això pugui donar-se, perquè no s'havia donat fins ara. Considero que en certa mesura aquest debat ja està donant una mica de llum cap a la raó i cap a la resposta a si deu o no deu evolucionar. I després m'agradaria fer una altra última pregunta, i és si considerem que en aquest cas l'art, la cultura, la tradició, si això, si la bellesa, en fi, justifica o està per damunt de l'ètica de l'ésser humà. Si la moral d'un poble és anacrònica, al final està arraigada en fets de fa molt de temps, hem de plantejar-nos refer-la, no? I des del punt de vista ètic, evolucionar. Víctor, l'últim minut també per a tu. Bueno, pues jo penso que espero que això hagi servit perquè no es creï una alarma social cada vegada que es trau a debat el bou al carrer, perquè quan hi ha en Facebook o en alguna red social algun tema del bou, jo la veritat és que començo a llegir els comentaris i són tot crítiques i animalades. Es diuen animalades
de la gent. Espero que això... Cap als dos costats? Sí, estem en l'últim torn de sí, bueno, cadascú. Més pel costat en contra nostre que pel vostre, però bueno. Entonces jo espero que l'alarma eixa social que n'hi que puguem parlar, igual que en parlar avui, i la gent entenga que qui vulgui bou té que respectar el bou i qui no vulgui bou, doncs que no vagi al bou. I igual que nosaltres ens respectem a vosaltres, espero que vosaltres ens respecteu a nosaltres. I espero que això s'enca al·ludit el que dona les subvencions perquè servisca d'algo, perquè servisca perquè us arribi alguna subvenció. Ojalà. Dúnia, tu tanques el debat, l'últim torn per a tu. Val, pense que este debat era ja totalment necessari que es donara. Gràcies per donar-nos aquest espai per a poder-se realitzar. Perquè això està clar que com les societats avancen, s'ha de donar veu a totes les parts i totes les parts tenim el dret de poder manifestar la nostra opinió. I ja que després la gent puga reflexionar si està a favor d'una cosa o de l'altra. Vull dir, perquè fins al moment no s'havia donat aquesta opció, doncs la gent va, pues, com els cavalls quan els fiquen això, saps? Van tots al puesto, és dir, tots a les carpes, tots al bo. És dir, que isca aquest espíritu crític en la gent, d'Ontinyent, que puga a partir d'ara posar-se d'un costat o de l'altre, però d'una forma lliure, sense coaccions, sense... pues, lo típic de la família, que així sabem que en el poble d'Ontinyent també molta gent no s'atreveix o no vol crear polèmica en membres de la seva família, que per tradició està molt arraigada en la família, han sigut portadors o el que siga. Entonces hi ha molta gent que està en contra, però està en contra en la boca tancada. Entonces vull que tinguin aquest espai també d'obertura en els seus membres, inclús de la seva família, de les seues amistats, i puguen obertament, sense tindre que ser llanceres per ningú, el poder dir, pues, estic a favor o no. Per això mateixa, el que hem dit, per a mi resulta molt important, el que n'hi hagi un referèndum o com vulguem dir-li, un qüestionari públic o com format que siga, en què la gent puga triar sense coaccions el que vol. També dir que bueno, nosaltres som Cassola Sense Corda, és un espai de reflexió que també convidem a tot el món d'Ontinyent que vulga ser partícip, que pues, això, que assistisca a les nostres assemblees, doni la seva opinió i això, i moltíssimes gràcies per haver-nos deixat este debat. Molt bé, ara sí, és hora de tancar la persiana i tancar les portes del Club Barcella. A mi només em queda que ressaltar aquest sentiment que tenim d'haver participat en un debat històric, perquè és el primer debat que confluís en un mitjà de comunicació de cara a l'opinió pública al voltant d'un tema tan punxagós, no?, en els últims anys, com és el tema del bou en corda a Ontinyent. Moltes gràcies. Vull agrair altra volta a Alfredo, a Blanca, a Víctor i a Dúnia la seva participació. Com sempre, ens vegem cada dissabte a l'edició del periòdic d'Ontinyent i en cada moment a les xarxes socials i a la nostra web. Cuideu-vos molt, sabeu que encara està el virus per ahir rondant i que passeu, sobretot, molt bones festes. Vivim a un ritme frenètic i de vegades cal parar. Molts li diuen slow life, mindfulness, però en realitat no és més que gaudir de les xicotetes coses que et donen la vida. Tot el temps buscant la felicitat i potser és ella la que ha de trobar-te. Cuida el que estimes per gaudir del que vols. No és el que dones, és el que reps. Obra social Caixa Ontinyent. A l'Hotel Qatar ens preocupem per tu. Per això, busquem oferir-te el millor servei. Endinsa't i descobreix tot el que tenim a la teua disposició. Vine a gaudir d'Ontinyent. Hotel Qatar, Hotel Boutique.
Este año es el año. Por fin voy a independizarme. Después de un tiempo saliendo juntos, es momento de vivir juntos. Somos un miembro más en la familia. El piso se nos queda pequeño. Vamos a buscar una casa de campo. Los chicos ya tienen su casa. A nosotros esta se nos queda grande. Vamos a mirarnos un pisito. Capitalia Inmobiliaria te ayuda en todas las etapas de tu vida.